Amunt. I jo. Jaia Canari. La sota. I jo el cavall. I jo la groga. A tots, quin tronc. Se't rebenti. Mira aquest com se'ls gasta. Què somiques? I després, per fer enraonar la mare, vens al cafè. Tu, Escoveu, cuiteu-hi, que en el pot només queda 4 anxoves i el noi fet un perdut. Tu, Salvadora, quants gats has atrapat entre les xarxes? Ni un! Per sóc pateix en enverina. Endures pocs de bisbes quan t'enterren. I el teu noi què? Ja li has amanit l'escombra aquesta nit que no podia ni arrossegar-se. Tant torrar. I tant cordi negre. Prou pena en tinc. Doncs el pela els teus congres i deixa estar tranquil els qui treballen. Mestressa, no m'esguerris la botiga. No farà fila quan et sigui gendre. Vindrà més estovat. Veuràs la Rosa si els hi deixa jugar. I per avui, que prengui. Clar, tu sempre surts guanyant. No hi guanyo massa. Molts cops només em fan malbé les cartes. I de veure no es cull ni mitja gota. Però el joc és el joc. Com s'ho farien? Jo m'he jugat 39 cops al fetge. I el cafè tan temprat i riuen les mosques i no se'ns ha estroncat mai la cafetera. Esclar, això és cosa d'homes. Tu, Libori, Ja va. si no et sap greu, una altra prisa, però amb més raó, m'entens? Que no te'n recordes? De què? Que ahir les has quedat a deure. Home, dius unes coses que fan riure. El Rufí deixa veure quan no paga, però quan paga, paga. I el Libori, si el Rufí no paga, s'espera fins que pagui el Rufí. Ja la saps llarga. I mira-t'hi, Posa-m'hi sucre, que a mi m'agrada dolç. Va sortir ahir nit? Ells van sortir. I tu? Jo escurant grotes. Doncs així no pagaràs mai. Home, vols que m'embarqui amb aquell grup i aquella mala cara? Sí, mira, tot plegat, rem de 4 hores, 2 rals de part i ben mullats d'esquena. Per aquest plat ja treballa la Rufina, no m'agrada fer el net. Però si això és tot aigua. Libori, Què? un vermut, que hi ha un que guanya. I un que plega. Per què? Per estendre. Tallar massissos. Adéu. I on teniu la noia? Quina? La meva. És a pescar senyores o malarmats. Caldrà que me la fermis, la menuda de Déu. Poc que s'encanta amb aquesta gracieta del dimoni. Te'n miren, ai que tinc... En lloc d'escórrer i fregar copes aquí dins no paren. Ara al moll, ara allà, i compranesos i pintura pels morros, les perdudes. Que se'n mengen el cafè, que ja no en queda. I qualsevol dia d'aquests són durant les rates. I el Libori a captar i a tirar les àgoles. No t'enjamecs. Si la veieu, digueu-li que m'he anat a estendre i que ja torno. Adéu. Adéu. Et corre massa lliure la menuda. I aquest és un corball dels de 8 terces. El vicari, amb 2 dits d'aigua beneta me'ls deixarà servits. I això és la vida. Ell no és dels estirats, també treballa. I aquí què vols esperar més? I l'altre? És dins. Vol riure. Fins vol fer veure i tot que està contenta. Prepara el casament de la menuda, cus la roba, es distreu. I a mi em fa pena. Espera, veuràs. Esclar, és una desgràcia això que ens ha passat. Però és la vida. Un cafè és un cafè. I elles són tendres. I un és sol, i un què diable. Un té cabòries. I un ja els ho diu. Però elles, ui, s'enfumen. I d'ell no en sabeu res? Treballa a França. No tornarà mai més i que no torni. Perquè ni amb calces d'or me la prendria ni ella i voldria parlament ni tractes. Però ben mirat, tots n'enraonen. I què farà? Doncs farà com les altres, se'n casen de pitjor. Bueno, però ella és tan fina. Oh, si és fina. És tot un sucre. D'això se m'ha perdut. Tota fiada i de massa cor, igual que la difunta. Libori aquí, Libori allà, i jo amolla. I jo pinta l'hivern al cap dels visos. I sí, de contenta i d'enganyada se'n va morir com un rentell. Ah, quin home, i encara te n'alegres? És la vida.
Va, da'm una ampolla de vermut. Un altre? Si obre l'armari i no troba l'ampolla, em desperta i fa uns crits. Fins vol pagar-me. Fins vol pagar-te? A tu? A la seva mare. Salvadora! Si és així, si no té cura. Diu que se n'anirà. Vol fugir cap a Amèrica. I jo, aquí, tota sola. Comprens? Sí, sí. La vida. Té, noia, te'l guanyat. No el paguis, el trobarem plegat. Déu li vori. Déu, nois. Adéu, Salvadora. Mira-les, que pleguem. Ja has vist les noies? El que s'hi guanya, tu endús tot. Què et sembla? A mi, tres lliures per obrir boca. Què diu el desmenjat? Tu, deixa els homes. No t'hi acostis, perquè estan vius i piquen. I el teu ja se n'ha anat. Què m'esperava? Se't jugava els diners del llit de nuvis. Com a perdut, hauràs de dormir a terra. O bé, a la sorra com els gats! No te'l creguis. Enveja que li té. Poc que l'escolto. Aquí va tot. I Déu pel noi. O vinga, que es fa tard. Jo em quedo, no tinc pressa. Ja fa temps que fa tonyines. S'està millor amb les coses que a la barca. Adéu. Adéu, quins homes. Què saps tirar les cartes? Que n'ets curiosa? Jo sé el que sé. Ai, noi, gastes mal geni. No, dona, no. Què vols que t'endevini? Veus? El cavall de copes. I què? Que serà del Sant Sagrà del Berga, com jo mateix. Qui? El marrec que esperes d'aquí 9 mesos. Desvergonyit? No, dona, no. Que no et cases demà. I tant que em caso. I què? No estàs contenta? A A mitges. Què ha de dir? Mira la coixa, s'endú la pinxa més junta al poble. Gràcies. Què sentiu el Rufí? És el Rufí que està roncant la merla. Adéu. Que no heu vist el meu home? La Rufina? Allà el tens estirat. No el despertis, que li farà mal la prisa. Què passa? Ets tu. Sóc jo? Què vols? I m'ho preguntes? No, preguntava. El què? Quantes paneres? Rufí? A quan heu pagat la jove? Rufí! Ai, Rufí, però no em peguis, les mans quietes. I tu? Jo? Vergonya. Vergonya i ganes de plorar. Rufina. No li facis cas. Rufí! Mira, prou romanços. Si has vist cua de gall, posa-t'hi cebes. O posa-t'hi llimocs, que l'aigua els donen. Res de baralles. No res de baralles. Però és que aquesta, saps? Deixa'm entendre. No en té prou. D'estafants de la barcada, i els de l'encesa, i els de les tranyines, paguen poc i retallen el compte. No en té prou de tancar la calaixera i negar-me el diner que li demano i fer-me dur un barrac per calces. Que voldria tenir-me davant d'ella, aguantant la troca i dient-li Rufina, ai que em mereixo amb aquests ulls que tens. Que em fa de temps que li conec el pes. Ni se'n recorda que hi ha miralls al món. Guaita't la cara. Que no el sents? Jo, filla, no som fi d'orelles si tu i ell us repiqueu la ganya. El cafè és el cafè. Doncs d'això em queixo, de que li vagis abocant les prises. I que no paga, Així et pagués amb ronya. Quin malvent. És que no fa misèria veure com una negra nit els pinça, que fan mal de guanyar. Quan ve la barca, i ara boguet, i ara no res, i aguanta't. I ara només caga llimons. I un dia fas una sort i en tens per tallir roba. I aquest, amb aquest rom d'escanyar rates, se'ls gasta tots. Pitjós cafè i qui el mena. Si no hi hagués cafè, ja et mullaries a la barca amb els altres. No t'enfilis. Si no hi hagués cafè, ja fores mort. Pobres pescaires, si un dia el cafè se us tanca i no trobeu beguda en el taulell. Si això és el cor de tots, si és l'alegria dels mals xerracs i les camises negres. Si no fiés el cafeter, Rufina, més d'un home del poble, ell i la barca ja s'haurien patat contra les roques del pas fàstic que fa tot.
Si el nord apreta i el vermut s'acaba... Ai, pobres dones! Al llit hi trobaríeu mossegades i res més. Què és allò que tu et mereixes? I el Ligori t'ho diu com els canonges, que saben de lletra i veuen vida a missa. Saps que prediques delicat? I tu calla, que si no faré la part de la Rufina. Tu i ell, dos pagres per llançar. Què es passa? A mi res. A tu res, doncs per què crides? Ha vist un mal armat que l'empaitava. I el Rufí s'ha dormit. Sí, rieu, rieu, mosses. I caseu-vos, caseu-vos. Tu, la fresca, que vas pintada com un bot. Ja pots riure, ja veuràs el pa que hi donen a un home. No serà tant. Ah, no? Que ho digui ta germana. Què vols dir? Ah, fes-la distreta, com si el cafè només fossin rialles. Si has vingut a ficar-te amb la família ja pots anar-te'n, sents? Deixeu-la, pare. Sí, potser sí que em fermareu la llengua. També era ros el teu. També et piulava com un bernat pescaire a mitja ploma. I ara què? I ara res, Rufina. Ja ho veus. Tan tranquil·la com sempre, tan contenta. Tan mosca morta. Callaràs, quin gòbit! Tu no et posis amb les coses de les dones que no hi entens res. Més del que et penses. Si m'hagués destacat tota una vida un rem com tu, ja fora al cementiri. Tu ves cridant i ves omplint les caixes. Ganes que en tens, no us el cregueu. Tu vada. El Rufí ha estat dels homes que veuen la nostra... Tot històries! És meu, el meu Rufí. Doncs confeta tal. Mestressa, no te'n posis tendre, que he menjat poc i vull que em toqui l'aire. Sí, fos com ella de la teva filla. Ja t'he dit que d'això aquí no se'n parla. Oh, poc que és per molestar. Doncs au, amolla. Anem, Rufí. I això? Posa-ho al compte. Sí, i a cobrar a mar. Fuig, home, quan és? 8 prises, 8 que fan 80. Té, no vull que es digui que el meu home no paga puntual. És generosa, al mig de tot rondina, però... Entès. Me'n vols donar un dels prims? Et sent mal? Té llengua per fer mal a aquesta dona. Poc que em fa goig. Sí, pare, deixeu-la que digui. Fas càrrec del cafè. Me'n vaig a la botiga d'Ovalruig. Sí, no us preocupeu, que no es Demana trencarà algú? cap... Sí. Ja t'acabo, jersei. Mira que és maco. I tan escullerat. Al meu marit li agrada que llueixi, si la pell fa bonic. Exagerades, veureu ara si porten. Per pobres pescadors. Som com tots. I per barallar-se amb la misèria, més val anar mudat. Després no tindràs ni temps, ni sous, ni ganes. I ara et ve l'hora. I no vull que es digui que a la Rosa li ha faltat res quan s'ha casat. Si la mare hi fos, s'ho treia de la boca per abocar-li puntes i més puntes. Doncs si la mare no hi és, la Caterina també en sap de brodar i cosir roba. Sí, noia, sí, que tens uns dits de plata. Les de l'altre cafè, si les sentíssiu, no parlen de res més. Doncs que rebentin! Que vegin que aquí també sabem gastar si hem de casar la Rosa. Me l'ha dit que en tens sort de germana. I bé, això em distreu. I jo faria el mateix per tu, veritat, Caterina? I conto. Després fan córrer que li tens enveja. Deixeu-les dir. I el casament t'agrada? Per què no agradar-li? Si el seu home l'estima, millor s'estarà a casa seva que aquí al cafè. I a tu què? Jo, noia, jo sóc la frana. Tinc les mans més a to per aquesta feina de rentar copes i servir begudes. Jo sóc una altra cosa. Sabeu què penso? Que a mi el meu home ja m'agrada, però m'agrada més... Què t'emboliques? Vull dir que m'agrada més tenir una criatura. Què passa, us en rieu? Si dius aquestes coses... És que és de veritat que hi penso. I per això és que m'estimo el meu home. Perquè així tindré un nen amb els seus ulls i amb el seu nas... Que ets boja. Bé, no és bogeria. Tu no hi penses? No hi has pensat mai? Jo no. Tinc altra feina. M'agraden els xicots perquè m'agraden. I m'agrada anar a la font i mirar-me'ls, però encara... Encara no somies. Quan apreta el sol d'estiu damunt les barques
i el moll està en silenci. I tan sols t'arriba la xiscladissa dels més menuts que juguen i es barallen amb l'aigua arran del ventre. Torrats de pell, però vius de nas i orelles. Amb el nervi d'homenets, que aviat faran la ruta de Cap de Creus les nits primes de lluna. Amb el gregal que els bufa la camisa i el rem als dits. I amorraran les barques davant d'aquest cafè. Tots molls, però contents, platejats d'escates de sardines. No has pensat que entre tots aquells n'hi hagi un de teu? Un de ben teu i del teu home? Que tu te l'has criat, que tu l'ensenyaves a caminar. I el nom de totes les barques, i el nom de tot l'orneig de la botiga i del peix de la mar. Un que s'apropa a tu apretant entre les mans un joell primet de cua que diu que l'ha pescat i crida perquè els altres li volen prendre. I tu defenses el teu fill. I te l'emportes a casa. I te'l veus sol a la cuina. I li eixugues una mica de llàgrimes que li cauen. I te'l mires i somrius. Perquè és el més valent, el més murri i el més rissat del poble. Mira tant, aquí el tens. D'això parlàvem. De què? Del pare de la criatura. Beneito, Vol de perdre i 4 dones? què dius? Que 4 dones contra un home és un vol maleït. Tibes i només en reculls desgarrinxades. Sí, fes per bé. Quin esgarrat que parla. I jo què? Tu, que deixis la panera i que ja és hora de sortir amb el camp. Altre cop, tot el sant dia estaria una a la font. Sí, qui gemega. Ara mateix demà vindrà casada. I de festeig ni cues. Ves jo i ella s'hem festejat i si ens hem dit 3 coses. Entre calar, llevar i anar a la vinya i ella aquí dins. Bueno, ja us vagarà. Què et sembla? Ja us vagarà. Diria que et fa ràbia que no et ve de gust que me l'emporti. Ai, no, t'equivoques. Caterina, tu també anaves a la font als vespres. Ara que el teu sorell va capbussar-s'hi amb l'ami tot i no li hem vist la ganya. Per què li dius aquestes coses? Perquè s'hi fica. És que jo m'estimo a ta germana, no sóc com altres, sents? Ja em tens la llengua. Què vols dir? Doncs vull dir que no t'hi mires si fas mal a una dona que tu no t'ha fet res. Que no té enveja de ningú. Que du ella sa germana i que voldria que l'home que la tria no fos un xiple i un imbècil com un altre. Ai, però què tens? No veus que plora? Caterina. No res, ja em passa. Poc que em creia que això et anés a reprendre. Deixa-ho córrer. No és que poc que m'ho creia. Rosa, vés-te'n a la font, aneu-se'n. Jo em faig càrrec de tot, no haig d'enfadar-me. És que em va de l'arat. Ella és prou fina per anar de l'arat. Si te l'emportes, no la facis patir ni te la miris com l'orneig més lluent de la botiga. M'ensenyaràs a contemplar les dones. Veus aquests ulls, i aquest nas, i aquest coll... Au, va, que és alguna tonteria. Doncs anem a la font. Sí, més o menys l'explicava sola. Em portes al càntir? Avui perquè és avui, però... Sí, rondina. No. Si avui faré el que vulguis, però demà seràs la meva dona i bugaràs de gust. Au, va, passa. Mare meva, quin parell de criatures. És així. Com tots fan el tendre. Avui tens mala lluna, Caterina. Potser no t'ha provat el vent de França. Tu també cantes aquesta cançó. Què te l'ha ensenyat algú de casa? No sé de què mal penses, Caterina. Doncs aleshores no t'he dit res, Gracieta. És ta germana i això del casament el que et mereixer. Doncs no sé per què. Perquè et quedes sola i ara el cafè se't girarà més feina. Doncs sí, em sap greu separar-me de la Rosa. Però no per la feina, sinó perquè distreta i tot, ella em feia companyia. I aquí el pare és vell, tot de cares d'homes que t'han vist des de menuda però que no et coneixen. Per ells només ets això, la noia del cafè de la Marina, que ha de somriure i ofegar-se entre fum i baralles. Que el cafè és el cafè, com diu el pare. S'ha d'aguantar tot, per una mica de sous, i encara morta de son has d'esperar els que arriben amb les primeres barques. I ara torren, i ara volen un got, i ara les cartes... I després, a la cambra, i estàs sola. Sola en el llit. Tan trist, tan quiet, tan negre, amb el nord arrapat de les finestres i aquest soroll de l'aigua. Cada dia el mateix, sense poder-ne sortir, sent cosa de tots i de ningú. I els que t'espien, passavolants o mariners, saben el cor que gastes, ni els interessa. Només serveixes per cobrar i abocar el beure. Ah, i això sí, i escapar-te d'uns dits que salten. I si quan te'ls mires i et piquen l'ullet pregunten qui ets, doncs responen això, la noia del cafè de la Marina, com volent-ho dir tot amb 3 paraules, com volent dir que no ets ningú, i et migres, se't fot la rosella de les galtes,
sense pena, ni glòria, ni alegria. Si de què et queixes? Això ens passa a totes. Això és el pa i la sort de ser fadrines. Doncs no, no com a mi, perquè vosaltres podeu sortir del poble. I tu? Jo no. Jo sóc d'aquest cafè i sóc dels meus mals. Que quan l'escorpra et punxa t'hi deixa la senyal per tota la vida. Jo ric i estic contenta i no em queixo. Ho faig per ma germana. Quina culpa té la Rosa del tràfic que a mi em passa? Que visqui, que tingui fills i que es casi ella que troba qui l'estima. Jo no. Qui sap? El groc també s'atura i un dia ve un altre i... No t'ho creguis. En fi, no sé què dir-te, Caterina. No cal que digui res. Conservar-s'hi. Adéu, noies. Sí, perquè la mare... I vigileu-me els nuvis. Doncs l'ajudant és com la meva dona. Però pega més fort, Això t'ho penses. Caterina, per favor. Va de seguida. Tu tens el vici de llegir el diari? Home, què s'ha de fer? Si t'avorreixes... Jo no n'he llegit mai cap. Què en saps de lletra? Ell? I tant. Si té un grapat de llibres. No, en tinc 3 i en tinc prou. Me'ls va donar el noi d'Espolla fa molt de temps. Em penso que va morir del pit. I te'ls llegeixes? Són històries d'amor. D'amor. El sents al burri. Ui, al lugar. I que t'agradarien. Són coses de París, molt ben pintades. I fan plorar. Au. No t'encerronis. Mira, no. Sabessis les lletres que llegeixes d'aquí? Tot és galantina. Home, i tu què se te'n dona del que passa arreu del món si són pobres pescaires? Que en trauràs res, beneït de la política, si t'has de mullar el cul a la barcada i no sortiràs mai de la misèria. Jo, amb 3 històries d'amor, ja en tinc prou. Les penso, les repenso i en sé trossos de cor. I de què et serveixen? Em serveixen perquè em fan companyia i m'imagino que em trobo enmig d'aquelles dames i princeses. Ai, sí. M'agradaria veure 3 vespres amb la dona i veuríem si somies truites. Ets un torrat. Vinga, vosaltres no sabeu res i per això sou pobres. I tu què? Que t'atipes de tonyina? Jo tinc més alegria que vosaltres. Jo ja sé el que em fa. Què hi ha el teu pare? No, què li vols? Que ens ha estafat la vella. Era agre, aquell vermut. Ves què m'expliques? La mare n'ha comprat tota una ampolla i no valia res. Però, Claudi, te l'has begut, que em fas la cara. Naturalment. Doncs aleshores què rondines? Només vens al cafè a dir-ne queixes. Mira, si tan fastigats fem... Porta una prisa. Saps, noi, que et tornes una mala bèstia? I fins diria que et convé una dona. Una de les que furen i retallen i tenen punxes, com la Rufina. Però més pel meu gust de carn més fresca. Què hi dius? Jo no dic res. La desmenjada. Vols fer el favor de dur-me una altra prisa? A veure si et farà mal. Ei, rai, que pressa. No sóc com tu, cul blanc, que les empaites i et troben a Xurint i l'alta fina. Per mi, tota la raça de les dones que la boquin a la mar i que no em quedi. Avui sabeu, he fet un bon negoci. Han vingut 3 marxants d'allà Cervera i que en són d'animals aquests francesos. 6 coves de barat i el preu a 15. A 15, mentider? Doncs què et pensaves? I era un peix que podia, que fins la mare em deia, Claudi, mira que és consciència, que això és peix per grumir. Per grumir. Atura't que se l'empassaran aquests francesos. I si rebenten, bon profit els faci. Tens sort, noi. Tinc sort i dents, i tinc paraules. Tot l'any a raure la Rufina i el Met. Et fon el bull fins que no em queda. Tu diràs si quan passa un xai no el talles ni els escures l'os als de Cervera. Per això s'ha dit que avui s'ha de fer beguda i se'n farà, que el rom és dels que pesquen. Sents, Caterina? El rom! Tota l'ampolla? És que el Luar porta set endarrere. Luar, no es fa el rom. Si tu el pagues... Què? Ja has venut tot el peix, francesos? Els he venut el peix. I veu i calla. Que n'ets de mal armat.
I tu, noi tendre? I tu, ara que no et veu la teva dona? I és de debò que files cap a Amèrica? Així s'ha dit, però qui sap? Fa mandra, oi, Claudi? Però mal per mal. Abans els homes hi anaven més a Amèrica. Es corria i escalava més fort. No els espantava l'aigua de la mar, la veien grassa i guarnida de sol. Avui fa mica. I tu, que t'has mogut mai? No, fins a Mallorca, quan era el servei. I nois, quins masos! I aquells atlots de Déu, i aquelles atlotes. Sí, vols dir, quin tip de robar fruita, que ja et coneixem, Joan. Cuideu els vasos. Sí, home. És que el rom pateix dins l'ampolla. Vol dir? Va, tu. Posa. Escolta, Caterina. Ja t'escolto. Com t'ha provat la sorra de Cotlliure? Per què m'ho dius això? Va, no et facis la garneua. Estàs begut. I tant. I ja en som de ximples els que venen a calar amb vosaltres. Igual l'una que l'altra. Pell de dona, pitjor que pell de camp marí. Princesa, ja saps què diuen els velers del poble? Doncs que la noia del cafè no va anar-se'n per res de diners ni per enterrar la seva tia. I quin rom més magre. Claudi, quan veus t'allargues de la llengua. Més val que callis. Sabeu a qui ha enterrat la Caterina? A Orsa, i deixa-ho estar. I què el teu angelet? Que s'hi assemblava? Que tenia aquella boca de gatbaire? Claudi! Què passa? Que això que fas no és d'home i pesten del cafè. Si no s'aguanta, massa vermut. Massa vermut? Espera't. En compliments a tu i a ta germaneta, jo no sóc un pop com en Rafel. Ah, calla! Les noies del cafè de la Marina. Prou, Claudi, prou. Cucut, la teva mare. Un altre cop, fill meu! No et fa vergonya! I vos què? Ningú s'hi fica, sóc prou gran. És perquè hi venen al cafè, les dones. Claudi, Què hi ha? no estàs bé per caminar pel poble, que vinguis cap a casa, que se n'enriuen de tu. Qui és que se n'enriu? Mireu-se'ls, qui? Tu què fas veure? Jo? No t'escoltis. Ja n'estic tip. Aneu-se'n a la cuina a gratar el coll del gat, que aquí som homes i aquí diem el que volem. La mare. L'heu vista ben bé, no sé quina invita. Què feu aquí parada? Que no m'heu sentit? Deixa, no et moguis. Deixa d'estar. Aquí, davant de tots. Au! Atreveix-te! Ben lluny me n'aniré! I tu, galta tendra, vindràs amb mi. I la mare que la colguin. A ella i a totes les dones de la terra, que totes són iguals. Tindrem beguda dins d'una gran barca. Roma tot hora, sota la vela i sota el sol. I sempre a l'aigua de la mar. I si un dia topem amb un moll bascurat, ben ple de lladres i de dones com escorpes, de vermelles i punxegudes, els hi prendrem la galta i ens en riurem i sentirem com ploren. Fugirem però a mar lliure cap a un país ben estrany. La Caterina tindrà de tornar a França i aquests homes vindran aquí, ben aclofats, com sempre! Estigueu tranquils, no us pagaré més copes. Ben lluny me n'aniré, la meva mare! Sempre acaben així aquestes coses. I tots vosaltres en teniu la culpa. Aquest xicot veu massa. I fa misèria, perquè és treballador i és dels que guanya. El teu marit era com ell. Es veu que li ve de família. Anem, Malquí. Sí, ben mirat, serà millor que no vingui la Rufina amb un arjau als dits. Ja és condemnada. Ves per aquí venen al cafè, les dones. Que t'ha dit alguna cosa?
No te l'escoltis. Quan està així, més val no mirar-te'l. Jo sóc és l'únic fill que tinc. Si em fa de pena. Ara anirà romancejant per tot el poble, fent riure els brigalls. No, si ja treballa. Ja és home per la feina i per fer d'home. Però que vici. Més m'estimaria que no hi tornés aquí al cafè. Si ho sabés el pare. Em vols creure? No li ho diguis. Ell no és pas que vulgui ofendre, però no comprèn el que engega. I tu? Jo? Com sempre. Te vas patir molt? Podeu imaginar-ho. Jo no volia. Va ser el pare i la tia que li aconsellava. Compreneu? La meva criatura, mal que portés l'estampa d'aquell brètol, jo la volia per mi. I el pare es pensa que això ja està acabat i no se'n parla. Si és bon home, el pare, sí. Ens estima. El primer de tot és aquest cafè, aquestes copes i el que diran al poble. I ell no s'hi fixa si jo em moro de pena aquí dins. I veig la Rosa, que tindrà criatures batejades i jo no tindré res. De llengua en llengua aniran explicant la meva història i tot el que ha passat. Caterina, no cridis al mal temps, que el món canvia i de pitjors han caigut. I sense vergonya, no com tu, perquè tu te l'estimaves. Tu eres de bona fe, tu te'l vas creure. Podeu comptar-hi. I bé, que diu que és a França? Qui sap on és? Però més val no saber-ho, perquè el pare calla. Si li olorés el pèl el mataria. Tu, Salvadora, mira si això és mostra de riquesa. Tu també el tastaràs. Qui ho ha dut, pare? La vaca dels rosencs, tot peix de sopa. Les orades, veus? Encara piulen i són grasses. I el dento com badalla. I per què tan fresc? I ara ho preguntes? És pel Tiberi, dona. És per la festa que farem demà al Cafè de la Marina, que és el casament. Mare meva, soc boja, se m'havia oblidat. Tots els que en mengin veuran si sap gastar-se el salivori. I si la mare escupa escata fresca o peix del millor peix, per la menuda. Què feu, que esteu galtaparades? Hi ha aquesta ampolla i tot això? Els de sempre. M'han fet pagoder. I el teu noi? Ai, el meu noi... Hi ha hagut baralles? No, pare, no. No s'ha trencat cap copa? Guaiteu vos mateix? Ovilla, aquest sofregit fa malaganya. No puc deixar el cafè, no hi ha manera. El livori sempre al taulell, no puc deixar-lo. I la menuda? Amb ell, deu dar-la aquí mateix. Crida-la. Rosa! Afanya't, el pare et demana. Què voleu? És que vull mirar-te una miqueta. I ara? Sí, filla, perquè avui a tràfic i demà encara més. I és l'últim dia que vius amb el cafè i que ets la menuda. I ara que et veig sobre el genoll, em sembla que m'estic contemplant la teva mare, perquè era igual que tu. Però voldria dir-te que ets un xiquet escorredissa i massa criatura, i jugues massa. T'ha arribat de tenir seny, com ella. M'entens, Rosa? M'entens? La Caterina és més quieta i entenimentada, però tu ets un franquet. I demà el teu home voldrà que estiguis tot a per la casa i per ell. Aquí al cafè t'haurem perdut. Ves quines coses, pare? Per què m'haureu perdut? M'he de morir-me pas? No, tranquil·la, és que la casa apreta i el cafè i el marit mana i jo sóc vell i compta. Però jo no voldria que diguessin que tot allò que surt de casa meva no fos el bo i millor. Jo no voldria que la filla del Livori no fos com ha de ser. A què ve tot això? És que vull que et semblis del cor i el pensament a l'altra, a la que et va dur al món. La coneixia, la Salvadora, prou. I era tan tendra i de tants miraments. I tant, si ho era. Però no vull llevar-vos l'alegria, ni a tu tampoc, però què passa? Per Déu, però per què plores? Si la teva germana no és... Que la teva germana no ens deixarà del tot. I tu també et casaràs un dia com ella. Oi que sí, Salvadora?
que, sabeu, em faig vell, i aquesta casa, i aquest cafè, i el mar, i tanta feina, però no és l'hora de les cares llargues. No vull llevar-vos l'alegria. Au, ara tu, Rufina. Ai, si em fa vergonya. Què vols? A veure com estàs de cames. Ai, si fa tant temps, Rufí. Què, no t'hi engresques? Primers nuvis. Amunt, que ja m'agrada. I fins jo ballaré amb la Salvadora. Vale, avui s'ha de ballar. No corris. Què m'has de dir? Que vas massa feixuga. Que ets bo. Ai, mira, la Rosa, com s'hi desfà. Núvia, mira, feita que acompanya. Ja va, ara dic jo. No hi planyis res, Rufina! Com si una casa! Estrenyis tant. Això és la moda. Ai, quin morenell més gras. Sembla que pesa, Ja té els seus anys i ha acabat vegades. Ai, no voltis tant, que em marejo. Ai, sí, m'han fet mal les potes de llagosta. Doncs jo vos dic que és una gaia festa. Us va, José Bernat? Repei per hores, conti que us amuseu. I la marxanta, la grimpa fort. Valents aquests pescaires. Monsieur Bernat, això va a dies. Sempre que som estat entre vosaltres, mai us hem vist una hora malarusa. Si vinguéssiu a l'hivern a la barcada, sabríeu el que és patir, suar i mullar-se. Total, per res. Heu i aire que no us hi xagrineu. Jo no pas gaire. En mar no hi som estat ni una vegada. Em plau molt més la pesca de la linya. No m'hi cansi pas i si n'atrapi, sumorús. Però això és pesca per la mandra. Mossé Bernat, una altra prisa? Noi, sí que va bé, La Caterina és una flor de maca. Oh, Monsieur Bernat, està de broma. Aquest francès sembla una mica ximple. Deixa-la estar, negocis del Libori. L'ha convidat per coses d'ell. Oh, ja és hora. Sí, pare, jo em trauré la mantellina i agafaré el sac. Que la tartana ens espera, sabeu? Quin pam de gent d'anar. Fan una cupla de les plus vistentes. Ser l'amor. Rafael, no t'entretinguis. I ja els deixeu sols? Oh, jo rai, ja hi ha el vicari que els ha dormit amb sal i aigua beneit. Aupià, que vas parat, un altre. Et faran un home! Mossé Bernat, Si ho vull la Caterina. Bé, jo no en sé gaire, però... Has vist el murri? Aquest barat té el bull a la misèria. Tots els francesos són així. Venen vells i s'arrapen a les guiules com si tinguessin 20 anys. Tots els francesos. Allà, l'amour i el ball. Pregunteu-me, ja us diré Té un bell cos, la Caterina. és filla del seu pare. Aquest francès que diu que pesca amb canya ja té a la boca l'am. Oita, oita el dimori. Veuràs, és cosa d'ells, Rufí, ja parles mal de mi? Oida, mira, Rufina, quin got més buit. Libori, Què? el meu home s'abofega de set. Bueno, no n'hi posis. Doncs jo vos dic que té un bell cos, la Caterina. Mai s'ha ballat tan a plaer. Però això
és la prisa, és el dinar, Monsieur Bernat... No hi compti, no he pres més de 4 veires. Els marxants hem de tenir gallarda mina. Mai m'he somanibrat. Mireu, ja tornen els nuvis. I ella sembla que ve vermella. Que no me les veris que s'han de fer 3 hores de tarda. Dormiran a Girona. Això es pensen. Jo poc que vaig dormir quan vaig casar-me. Sempre seràs un cap de tron. Ai, que som joves, dona. Que no estàs contenta? Jo, molt. Doncs jo no gaire. Bé, res de llàgrimes. Clar, com tu no saps el que és casar una filla... Esclar, com ella no ha tingut mai natxes... I ha estat per culpa d'ella, perquè jo... Calla! Deixa d'explicar. Estigueu pels nuvis, que es despedeixen. Té, Gindra, mira que te la dono i te l'emportes. I és de palanga. Vull dir que és fina. Poc us sabrà cap greu ver la donada, oi, noia? Ets eixurit. Au, estimeu-vos. Adéu, pare. I tu abriga't, que avui fa una mica de fred i cor un regalet. Adéu i diverteix-te. Sigueu bons casats. 3 hores de tarda. I tu vigila't. El Rufí, el primer mes ja m'enganyava. L'has de lligar ben curt. Estigues tranquil·la, Rufina. Quin plat avui, No és com de Figueres. Es tornarà vermell. Imagina't si ja estic curat. Sort que no hi ha franquesa, oi, Rafael? Oi que no? Au, ens esperen. Adéu. Apa, visca la núvia! Visca! És la vida. És la vida, Mossèn Bernat. Tu les puges, et costen treballar. I arriba l'hora que un mal armat et veu l'artós, s'hi fica, et forada l'ormeig i et fuig l'anxova. És la vida, sabeu? No t'hi entristeixis. No us feu el malerús. Per això són dones. Sí, però reprèn. I satisfà, si és pare. Són sentiments. Adéu-siau, Libori. I gràcies, Adéu, noies. Bueno, no cal marxar, no tenim por de pressa, No tenim pressa. Bé, bon profit i fins una altra. Vostès? Tia! Ja vaig. Jo també. Potser que fem un pensament, tu i jo. Quan vulguis. Vinga, apa, siau, El Claudi deu haver arribat. És hora de plegar ja. Que vagi bé. Va, aneu buidant la botiga. I què, el repàs? Tot cosa de primera. I tu i jo? Anirem a veure si surten. I per molts anys, Libori. Gràcies, Libori. S'han atipat com mules marselleses i ara nosaltres recollim el vidre. Com el llapisses muny la convidada. Però resta el Millú, resta la Caterina. Messi, Bernat. Us n'aneu? La roba. Pas és dia de feina ni modista. Le mariage, le repas... Cal reposar-se, estareu l'assa de treball. Podeu comptar-hi, però per nosaltres ja s'ha acabat la feina. I ara, tornem-hi. Sí. És allò, la vida. Domàs que partiu. A reveure. I ara, Mossèn Bernat, aprofitem aquest moment de calma per parlar una mica de negoci. Si us he de ser franc, Messi Libori, vos diré que l'afer no du pressa. Jo som vingut perquè m'aplau la festa i perquè em feia molt de plaer la convidada. Però veieu que deixéssim la garnatxa i parlem un pic de la Caterina. Mossèn Bernat, qui pinta la noia aquí? Jo sempre he estat una ànima seriosa. Des de que fou la difunta Laviera, vos ho juri pel bon Déu, des que fou enterrada,
una ànima seriosa sumestatge, pastes a dur de filles. A Banyuls us diran si hi ha home més delicat en tu. No, ja hi compto. Més som solets, sabeu? I el mariatge amb una dona d'allà dalt no em fa menjera, som coneguts. I de fora, al vostre país, una dona d'aquí atraparia. Pas vell per ara, pas malalt, puc plaure la que sia, i surt posat els ulls en la minyona del cafè, en la vostra Caterina. El meu mas té bons sous i els meus afers grimpen pas mal. Mossèn Bernat, la noia és delicada i tendra. Son pas jueu, son pas una rascassa. És bon profit que vos devingui gendre. Sí, però un no hi comptava, així de sobte... Som gent d'afers, nosaltres, veu polida, dit i pastat com l'ogató. Ui, les dones no són pas com els quintars d'en Xoven, ni són com el raïm. Se'n parla, i si ella hi ve bé, a mi no em desagrada. Així doncs, no us desplau Messi Bernat per gendre? No em desplau pas, ben al contrari. Oh, doncs fet! Passeu-li el mot a la minyona i pas per avui. Demà em responeu. Salut! I ara, per mon repòs, me'n vaig a la fonda. I rumieu, si us convé. Mossèn Bernat, em sembla que estic somiant. Em sembla que esteu fent broma. Els banyolins no fem pas de la blaga. I no som gotatrufaires. Mossèn Bernat? Messi Libori, au revoir. I, si us plau, no encarleu ni un mot als pescaires d'això que s'ho parlat. Ni una paraula. Au revoir. Fins ara el tens aquí? Tots els francesos els agrada xerrar i matar l'estona. Què deu sentir? Sembla que no. No hi ha mandra. Has quedat com un rei. Fills meus, quina olla! Era peix bo. Comprat els de la vaca. I què, francès? Ja s'ha tipat? Com reia. Se t'estava menjant la Caterina. I tant, i tant. I què, hi ha garnatxa a bordo? Si em guardeu el secret? Què passa? Però heu de callar. Sí, home. És la fortuna, sabeu? És una sort de les més fines. Amolla! Ja ho tenim, fet i pastat, servint al cova. El què? Que anem per l'altre. Mossèn Bernat es casa amb la pobilla. La Caterina? Sí, us ho juro que s'hi casa i ràpid, m'entens? Però, i la noia què? La Caterina què hi diu? La noia... Ja està boja, només pensa en el francès, l'estima, però fa bona parella, què m'hi dius? Home, ell és un dèntal una mica picat, no és dels més tendres. Oh, i que no saps els coves de moneda i els masos i l'estima de negoci que té Mossèn Bernat. Oh, així es compta. La vestirà com una senyorassa. I vols dir que Banyuls ha de provar-li són aires escalfats? Com un sucre, amb riquesa tot prova. I el banyolenc és tot un senyor, és tocat i delicat, oi si ho sabéssiu. I n'està enterat? De què? Home, de l'altre. En això no s'hi fixen els francesos. Són gent que són una mica diferents de nosaltres. Però què s'entén a dir de la xicota? I ell poc que en sap i poc que n'imagina. No, si això només ho preguntava, com que t'ho veus tan fet. Si vull els casos demà mateix. Doncs, noi, l'enhorabona. Doncs me'n vaig a veure el secretari. Vosaltres muts, s'entén? Si ve la noia no li diguéssiu res. I tu vigila'm, i si arriba algú i demana, t'ho serveix igualment. Et conec el taulell. Doncs, veiem ara. Ni una paraula, entens? La Rufina ho escamparia tot arreu. Refia-te'n. Ho veus net, tot això?
Ni poc, ni gaire. De vegades això són coses dels francesos. Potser la Caterina li ha donat l'embruix. Els francesos només parlen de Bonheur i quan la tenen van per totes. Quins homes aquests francesos. Però si no s'havia sentit res. Si s'havia dit que la noia anava a Colliure, Déu sap per què. I tant que es deia. I ara ve un rap i se l'empassa viva. Que és meca aquest Bernat Pescaire, que no ha olorat res. Els banyolents no en sumen. Tenen el nas tapat com les mussoles. Per això són de banyuls. Oli i garnatxa. Molt comprar i molt vendre, però d'ús de clepsa. I si topen, diuen que no topen. Per mi, tots són comèdies del Libori. Peix menja peix i es conten uns misteris que ja et diré. Que no hi és el pare? Ha anat a veure el secretari. El secretari. Què passa? Tu deus saber-ho. No sé. Què voleu dir? Que és bona comedianta. Aquell francès no et treia els ulls de sobre. Monsieur Bernat, i què es fa xuc aquest home? A mi em fa fàstic. Si tots els francesos són així de poqueta traça i d'aigualits, per mi que es quedin allà dalt i es morin. Et saps molt bé el paper. T'hi pintes sola. Què voleu dir? Que ja ho sabem. Què passa? Això ja ho hem enraonat amb el teu pare. Per què he ballat un ball? Home, jo no podia desairar els convidats. Sí, no et moguis. A mi deixeu-me estar. Què voleu, les cartes o què voleu? Jo vull una altra prisa. Doncs diuen que ha arribat de Barcelona. Sí. I que canta por bou, però no t'ho creguis. Això és gent que va molt escurada. Bones. Bones. Hola. Aquest és el cafè? Sí, senyoreta, aquest és el cafè. Què vol prendre? Jo prendré calissany. Vull coses dolces. És per la veu, la senyoreta canta. I vosaltres també sou fills del poble? Fills i veïns, i tot el que es presenti. I aquí es pesca tothom. Si es pot, es pesca. Els senyors deuen ser de Barcelona. Poc que coneixen el país. Voldria sortir a pescar una nit. Feina per pobres. Això és cosa d'homes i de gent que en saben i que no els hi ve de rem ni de mullena. Mal negoci la pesca. Ui, mal negoci. Em sembla... Què? Que no s'hi maten gaire. I sempre us esteu aquí al mar? Això va dies. Quan entra el nord no és pas de sucre a l'aigua. Què vol dir el nom? Vol dir la tramuntana. Aquell vent que els ho tira tot per terra? I fins i tot el senyor que és gras el giraria. I no hi ha mai desgràcia? De vegades, sí. No sé. M'hi moriria en aquest poble. El trobo trist. És trist pels que treballen i perquè no hi ha ni tan sou ni res d'armilla. Divertiment, n'hi ha poc. I la senyora és artista. És artista. I és ben maca. Que són galants els pescadors. Sí, compti. Com ella d'embarcar una dona, que és més aixarraïda que una caula. Totes venen igual. Que són graciosos. No entenc què volen dir, però em fan gràcia. I van cap a Portbou? Sí, de seguit. Allà hi ha més esplai i més grandesa. Aquí, també fa un any, va venir-hi un artista. Ben bé que t'agradava. I va ballar-hi aquí al cafè. No te'n recordes? Sí, com la deien d'allò? En deien la rumba. Sí. I varen remugar totes les dones, però era un ball salat i anava fresca. I quin davant més gras que bellugava! Fut, si no valia res. Amiga, què saps? Si era del Garrigal, aquella dona. I venia embarcada de Figueres, que era un enganyifal Libori. És l'aixorit, t'ho van explicar, tu. Quin pescador més ben plantat. A veure si s'entrarà a Portbou. Tu, Caterina, qui són aquest parell? Ella és artista i van a Portbou. I l'home? Vés a saber, algú que l'acompanya. Escolta, Claudi, per què no has vingut al casament? La feina.
Més ben dit, no estava per romanços ni casaments. Em vols portar una prisa? També sou pescador? Quina pregunta. I vos què sou i de què em feu cara? Jove. Més a l'estar. El trobo simpàtic. La senyora és artista. Ah, i canta i balla. Quan jo feia el servei a Barcelona, vora el moll a la cua de les Rambles, no havia vist de dones com aquesta. Ui, si n'havia vist. I totes et diuen que aquí i que allà i que també són artistes. I ara ve a presumir-se entre els pescaires i dir que va per bou i que la lloguen. Noi, ets molt estirat. Jo et dic que el deixis. Que em deixi què, si no en conec pas d'altres? Quants taulons has portat damunt l'esquena? O quantes lletres has escrit? Escolta, pescador. Què vols que escolti? Si et digués que em fas peça i que m'agrades. Que t'agrada? Per què? Faries feina? No em vindria de gust a la congesta ballar un ball repicat? Ja ets ben tornada. Si m'ho digués a mi... Què? Que ja hi fórem! Des de quin paparrosegons el ximple? Anissa, i no diguis boixeria. Som a un cafè i aquí no em coneixen. Parenta la Borbó. Els artistes ja les fan aquestes coses, Respon-me. Que et respongui. Si et vols riure d'un pobre tan pelat com tu mateixa, però que els guanya renja esgarrapada, que els guanya de debò, no com la pinta que portes al costat, que se te'ls juga amb el mocadoret i la corbata, fent el mec i l'encongit d'esquena. Si et vols riure de mi no t'hi maregis, que sóc ben esquilat i no me'l jugo. Per això cap a Portbou. I no t'entretinguis, que es fa la nit i el teu galant t'espera. Si no és que jo no vull embolicar-me. Fugiu, que no veieu que estan de broma. N'hi ha prou en tot això? N'hi ha prou, gràcies. Anem, que si t'entens que comprometa. Quan hi ha d'aquí a Portbou? Remant 3 hores. Doncs t'espero a la nit. Pescant amb canya. Ballarem un sol ball. Un sol. No t'hi cansis. Em fas caure la cara de vergonya. Què vols que et digui? El trobo simpàtic. Saps què penso? Que tractes malament a les dones. I venia per tu. Totes l'oloren. Aquesta gent es pensa que es poden riure d'un pescadors i són dos morts de gana. Deuen menjar un taicalenga de 6 dies. Diable, perquè ve de Barcelona vosaltres ja us penseu que són artistes. Veureu com no us voldran fiar a la Font de Llull a Portbou. Potser hi coneix un vista. Que sí, que els vistes tots són passen. Mira, sort que de gent així no em ve gaire per aquí, perquè amb el teu mal geni agafaríem mala fama. La Caterina. Segueixes les petjades de ton pare. Si jo tingués l'establiment, et juro que una donota així no li voldria. Ai, mita'l. Veuràs, és el seu negoci. El proper dia preguntarem qui va casar-nos i si porten la butlla a la butxaca. Doncs a mi m'ha semblat molt aixuïda. Coses pitjors pugem a la barca. Despugem. I no pas sempre. I que molts cops tu te'n mors de ganes. I ben bé que t'ha agradat, el que ella et deia. Vols no parlar-ne més, que ja en sou denses. La setmana que ve vindran uns altres. Seuran aquí i et pagaran la copa. Iran cap a Llançà, cap a Figueres, cap a Portbou. Es miraran al poble i diran que és trist, que és lleig, que no els hi agrada. I si em topen a mi cuent de llengua els hi cantaré el mateix, perquè no es pensin que els pescadors som un bestiar acabat. Ningú hi ha perdut res, oi, Caterina? I oi que es fa tard i heu de parar la barca? I tu, que no surts? No, aquesta nit no surto. Anem, minyons! I si l'ajudant et pega, t'ho tindràs ben guanyat. Si no és cap hora. Som un bon xic ganduls, I ves qui parla. És estrany que no vingui la Rufina. Potser també s'ha enamorat i porta una esperma al nas. Ai, no me'n refio. Adéu, Caterina. Adéu. Adéu. Vinga, noi. Au, Caterina, aquí tens el teu pare.
Encén el llum. Diu que han vingut dels còmics? Pana per bou. Han pagat el gasto? Esclar, pare. Jo he vist el secretari. Però pare, que passa alguna cosa. No passa res. I passa molt. Caterina, tu i jo hem de parlar. Com vulgueu, pare. Què et sembla el banyolent? A mi, què em sembla? Sí, José Bernat. Doncs ves que us diré, un sant home. I res més? I una mica inflat del ventre, sí. I res més? Un bon xic inflat d'esquena. I res més? Ensupit com una salpa. I res més? I res més, pare, què voleu que us digui? Jo no m'hi he fixat gaire. Doncs jo et demano que t'hi fixis. Per què? Que t'hi fixis en els sous que guanya, en els masos que té i en el desori que magatzems per tot arreu Doncs que que té. bon profil li facin. Si un ha de veure i sopesar tot el diner dels altres, és que no... Es veu que no m'explico, Caterina. No, es veu que no. Tu creus en el teu pare. Tu creus que et vull bé. Pare, per Déu, quines preguntes? Tu no has comprès que el banyolenc... Menjava i apretava de vi. Tots els francesos són així, gent de vida i bon ullal. No, tu no has vist que el banyolenc es mig fonia quan ha ballat amb tu. Ah, Déu-n'hi-do, pels anys que té. I sí, apretava. Jo també ho he vist. He fet els ulls grossos, perquè ell apretava... no apretava fill de mal. És que a França ballen així. Però el pobret patia. Pare, què vol dir el banyolenc i tants misteris? Vol dir que el banyolenc pensa casar-se, que l'ha picat l'amor i que t'estima. I vol dir que tu seràs la seva dona i ja no patiràs. No, de cap manera, pare. No. No sóc tan desgraciada. Amb aquell rap voleu que me l'esegui, un carbassó que du bigot i barba. Pare, per Déu, que no estic boja. A poc, Caterina. Això que t'he dit és per pensar-s'hi. Bé, més aviat pensar-s'hi és cosa de beneits. Perquè compto que una sort com aquesta ha d'atrapar-se mal que es cremin els dits i de pressa i no deixar-ho Però refredar. no esteu de broma? No, jo m'ho pensava, però va de debò, diu que t'estima, i jo li dic que l'he pintat per lletra. Li heu dat paraula. He dat paraula, m'he compromès, perquè pensava que quan jo t'ho digués tu et posaries a ballar i a saltar de tan contenta, perquè hi ha diner llarg, i el banyolenc és tot un senyor pel compliment i el tracte. No. Pare, però és que no compreneu que a mi m'esvera pensar que un home així em besi la boca. I qui vols que te la besi, Caterina? Pare. Ai, no fem el mec. Remenem les cartes. Escapcem. I què surt? No surt ni la groga, ni l'as, ni el reis. Surt el 3 de bastos que ja pots llançar al foc. Ai, Campubilla. Aquí en el poble colliràs gran cosa darrere del taulell? Quin d'aquests homes, dels que han ballat amb tu i dels que et fan peça, voldrà casar-se amb tu o vindrà a festejar-te després del que ha passat i del que es conta? Però pare, per Déu! Ovilla, no ens enganyem. Tu saps que jo m'he arrossegat les ungles i m'he passat el fel. No t'he llançat de casa meu ni una costella, ni un os no vaig trencar-te. Perquè sóc el teu pare i perquè va lluir-me la desgràcia. I perquè el cafè és el cafè. Has anat a colliure, hem mort al rastre. Però aquí no bada, aquí s'explica tot. I tu mateixa, que veus que jo soc vell, i arribarà el moment que hauràs de recollir i passar comptes. I al tupí et trobaràs amb 4 espines, un gat renegant sota la porta, i res més, Caterina. Perquè són pescaires i pobres escurats. Doncs ara pensa que arriba el banyolenc i diu: bé, entesos, arràs, rodàs i per mi el pollastre. I allà té com una reina, que ja no en saben res, i les madams et fan un cop de cap quan surts de missa, i esquena de llepí, i gigot amb salsa. Però pare, que no compreneu, que a mi aquest home em fa fàstic. I aquell no te'n feia de fàstic. Oi, la tendra. Això dels homes tot és qüestió de besar-s'hi. Un pic casades, ja veuràs com rutlla. I el banyolenc no és a llarga vista, i tu, mare de Déu, tampoc no t'hi guerxa. Ell no serà dels més pesats. Té feina i surt amb les mules de viatge. Ell vol repòs i compliment.
Bé, m'ho dit tan de pressa. Caterina, això no és un sacrifici. Creu-me que és una sort. I que no en corren. Caterina, creu-me, aprofita el tall que ve Quaresma. Sí, jo somiava qui sap què. No, és una sort, sí. Deixeu que jo me'l miri com m'ha promès. Bé, Caterina, però això vol pressa, perquè demà vol saber què li contestes. El que vos vulgueu. Ara m'agrades. Ben mirat, la noia del cafè de la Marina ha de fer el que vol el pare, no? No li heu dat paraula? Doncs seré del Vendrem, tan se m'endú. Caterina, comprendràs que jo t'estimo i que no et duc passar de gullar-te. Sí, pare, sí. Ja ho veig que és un sort. Caterina, té diner llarg, el banyorenc. I el pare, quan sigui vell i plegui el cafè, veus, quan aquesta botiga sigui d'un altre, vindré a veure els garçons, les filletes, perquè el banyorenc és un francès de vida. I allà dalt em diran, Museu Lliborí, i menjarem olla de llobarro amb aquella absenta que tira aquells lladres i que dona un bon gust, Caterineta. Sí, pare, sí. Au, rentem els vasos i passem comptes. Què deu fer la Rosa? Vés a saber, però no deu patir gaire. Ens deixaries una mica d'oli, que volem anar a torrar. Què deu dir molta? Fins a 4 quintes. Gràcies a feta. Així en teniu prou? Ui, massa. No te'n desfacis. I els altres? Els que han marxat a Calaprona. Poc canvi, res. És l'any de la misèria. No es veuen peix en mar. Ja podeu ben dir-ho. Si no fos que el dimoni quan les casa fa un repàs de senyors, vindrien magres. I on aneu a torrar? Al moll, on no toca l'aire. Ja sentireu els cants que hi ha garnatxa. Apa, bona nit. Bona nit i a conservar-s'hi. Bona nit. Tanca les portes i renta el vidre. Jo me'n vaig a dalt a descansar. A banda. Quin badall. Arriba a Garriguella, que és terra de badalls. Bé, no et cansis i no te'n posis trista. És una sort. Bona nit, pare. Ai, ets tu. M'has espantat. Que estava sola. Anava a tancar. I on tens el pare? A dalt, a dormir. Fa una nit fresca i el cafetet té son. I on són els altres? Dintre la pell, suposa. Caterina, no et sabrà greu que sigui. Oh, amb tu a soles i de nit, doncs no em fa cap gràcia. T'equivoques. No et diré que si es presenta alguna garça, sigui qui sigui, saps? No m'hi aventuri. Però amb tu no. Tu em fas massa respecte. Doncs l'altre dia no te'n feia com em vas dir. Jo anava a Gras de Prises ahir tarda. I què l'ha comediantat? Has anat a Portbou? A Portbou? No siguis bèstia. Què vols prendre? Res que cremi. Porta'm el pot d'anxoves. I cap gota? Aigua del Camp Quiripa. Doncs... la Rufina ho ha escapat per tot arreu. Què passa? Que la Rufina ja s'ho captiveri amb tu i el banyolenc. Diuen que et cases. Sí, dona, sí, no et facis la distreta. Suposa't que és veritat que em caso. El pare ho vol així. I tu? Jo? Jo no vull. Jo faig el que em manen i endavant. Qui ets viva? El banyolenc. Negocis de garnatxa i amunt i avall. Sí, sí. Jo veu cadires arrel l'entrada, que és grassa la comèdia. Masia Bernat s'endú la Caterina cap a Banyuls, que és un país de banyes. I a tu et sabrà molt greu. Jo el que voldria és amorrar-li l'estampa aquí, Breto, que encara recordo el ball que vas ballar i... Mira, deixa'l córrer. No, sí, ja tens raó, ja teniu pell les dones. Després de tots els plors, després de tot l'escàndol,
El mascle fuig, la guiula es queda sola. Veu nens de Banyuls, que compra i paga. Sorra al damunt i engega la tenora, que no està res. Si ja teniu pelles. I tu què saps? Perdona, Caterina. Ben mirat, tens raó. I en aquest negoci no hi juga els meus artons ni els meus palangres. Aquí no hi pinto res. I ets ben senyora de triar la ruta que et convingui. Doncs per la única que puc. Em faig càrrec. Però ets mala guanyada, Caterina. Però que jo et diré, totes les dones, si fa o no fa. Si fa o no fa. Imagina't que és un mec estovat que simbolica. I tu què? Quan t'embarques? Quan el Roger s'afaitin el bigoti. Te n'has desdir. Qui sap? Però sí que m'embarcaré, sí. Això és tan negre i tan suat i tan farcit de rates. És bona l'anxova. El que és la gana no l'has perdut del tot, Fem per la vida. Qui són aquests? Són l'Antonet i els altres. Estan contents. 6 coves de sardina cap a 4 quintars. Ja es veu que torren. Doncs sí, jo aquell... Mira, deixa-ho córrer. Ja em veig que tens sort. I tu tens ganes de que em posi furiosa. Caterina! Sí, home, sí. Quan és aquesta anxova? Tu mateix. Va bé així. Molt ben pagada aquesta anxova. I ara els trencacolls, cap a casa, a sentir els roncs de la mare i els plors dels gats. I embarca't amb la lluna i les estrelles. I pensar que hi ha una dona que et somia i t'està esperant. A mi, una dona? T'esperen a Portbou? No siguis bèstia. parlar i aquesta criatura no està bé que la senti aquestes coses. Per mi? No, dona, que és perquè no estiguis. Si ho sé millor que tu. Ai, veus com pugen? Però, dona, em parla tot el poble. Potser et pensaves que no tinc orelles. Si no parlem d'això, que la rectora, de què vols que parlem? Guaita, Rufina, de tot el que aquí està passant, tu en tens la culpa. Jo? Ves quin mal et feia, ma germano? A mi cap. A tu cap, doncs aleshores? Però si jo no he dit mitja paraula. Però si no cantes res més d'ençà que lleves. Rufina, Rufina. I ja ets ben fresca. Hi ha coses al món que no s'amaguen, respiren sempre. Per les males ànimes. Al capdavall hi ha algú que pot provar-ho? Se sap el que va fer la Caterina Cotlliure, se sap. I a tu què t'importa? A mi res. Que potser és la teva filla. O és algú de casa teva? Ai, no, ni ganes. M'agradaria veure tant que crides que haguessis fet tu en el seu lloc. I ves si no has amagat el dèntol al nas d'algun burot. No sé, és la mossa. És que no penses que la Caterina és germana meva i és tan batejada com tu i com jo? Però no s'encerrona un sant home, comprens? No se l'enganya. Qui l'enganya? El teu pare. Mentidera? La Caterina ha replegat desgràcia, però és com totes. Oh, bebè, com totes, no compareu. Vols dir que tu ets més fina? Vull dir que el que li passa és culpa d'ella, és ella qui s'ha cercat. Me'n guardaria jo i d'altres. Ui, correu-hi, criatura.
La culpa és del teu pare. Mira, prou, Rufina! No, si no callaré. I tu, Salvadora? Tu, la mare pedaç i les 7 ciències. Tant se te'n dona el banyolet. Però ara suposa't que és fill teu el que la casa. Amb un fill teu també hi faries bresques? I per què no? No et crec. Doncs jo et prometo que si em digués el noi que vol casar-se i em preguntés quina és de tot el poble la mossa que més us fa, més us diu per casa, no trigaria molt a contestar-li la Caterina del cafè. I si encara ell em preguntés i per què la Caterina? Ja tindria ajustada la resposta i li diria al meu fill, perquè treballa i té el cor i la gràcia per la feina, perquè té punt i té netedat i és viva, perquè té més seny i més tendresa que moltes de les que van fent ais i fent bocades. I encara més, encara hi ha una cosa que fa que preferís a la Caterina. És la desgràcia que ella ha passat i la pena, que ho comprens? Ai, Salvadora, tothom en passa en aquest món de penes. Sí, però ella també ha après a resignar-se. Ella no és pas com les altres. Sents, Gracieta? Ella ha callat i ha somrigut i s'ha ajupit a contracor pel pare, pel cafè i per tu. I ella no crida. O què et creus? Que el banyolenc li fa cap gràcia? Pot esperar una millor sort. Ai, noia, tu et penses que per tenir diner i anxova fresca i els roncs del teu Rufí ja tot s'acaba? Perquè una sigui pobra no és masella. I també viu de les il·lusions que es pinten al coixí del llit de la misèria. I en aquestes finestres sense vidres, sempre encarades al gemec de l'aigua. La Caterina és una dona de carn i ossos i té el seu sentiment, però l'escanya i es sacrifica pels demés i s'escolta la veu del pare, que no pot arribar a comprendre el que ella sent. I tu, Rufina, tu, que li has anat posant la mala fama, ni li pots descordar les espardenyes! Ui, quins ciris trencats! I tu, Salvadora, amb tant cor, ja em diràs què t'aprofita. Que a casa teva, per això, heu vingut pobres i el teu fill, un begut per massa fluixa. I el teu Rufí és un pom de flors! Espera! Primer de tot, el meu Rufí no em falta. I després, em creu. Et creu? Sí, et creu? Quan no li manes que agafi un rem o faci qualsevol altra cosa. És delicat, el meu Rufí. Què crides? Sabeu que el banyolenc és a la fronda? Ja ha arribat? L'heu vist, la xafardera? Porta l'anell. Ai, vés a saber el que porta. Sí, no, segur que no el porta, poc s'ho pensa el Libori. Ai, noia, però tot aquest buit que menja són escures. Que no ho veus, que aquella li és família? Ai, oi tant. Com ha provat el viatge? M'ha provat bé, gràcies. I el teu marit regant amb la fitoreilam? O és dels que ronca com jo mateix? Què et sembla? Has fet bon negoci i t'ha tocat la sort de la Rufina? Té mal geni. Sí, d'això parlàvem. Tots els marits tenen mal geni. El primer mes, oi tu, Rufina, que tot eren escates de palangre i peix del més salat. Però després els collen. Després veuràs que el matrimoni és com calar l'artó i llevar-ne caues, que és un peix sense gust i fart d'espina. Jo, per aquest motiu, no vaig voler embarcar-me. Ui, els casaments. Fuig si cap dona t'hauria dit que sí. Cap? Tu mateixa. Bon dia a tot el personal. Bon dia. Ai, la corrents. Ja has arribat? Com t'ho prepares? Diuen que el promès de la fonda. No et El facis meu la... promès? Sí, no et facis la distreta, que ja ho saps prou. I diu que val moneda. L'anell, dona, l'anell que et porta. Serà ben aviat, ell no t'espera. Mira, trobo, Rufina, que n'estàs molt enterada.
Sí, és que jo l'altre vespre ja ho deia enraonant amb la Belarda. És que sí que ha fet sort la Caterina. I ella és la noia més bona, la més reposada, la més treballadora. Què t'agafa, Rufina? Només un tros de sucre, la Rufina, i a tu et du voluntat. Ell és un home que pels seus anys conserva bona planta, ja és per fer perdre el seny, Doncs a mi no m'ho sembla. No m'ha fet perdre un punt de mitja ni em farà perdre res. Bé, d'altres en el teu lloc. Guaita, Rufina, aquest matí ja m'he rentat la cara amb sabó i tot. Amb sabó i tot? Què et sembla? Diria que t'han dit alguna cosa. Doncs jo no l'entenc. Doncs vés a casa el mestre, perquè aquí, de raspall per la roba, ja en tenim un i no necessitem la teva llengua. Després compten que és que tinc manies. Quan jo dic tot el que dic d'aquesta noia, li parlo amb l'ama al cor i ella em contesta. Et contesto el que vull. Ho veus com saben? I és de debò que el nuvis a la fonda? Així s'ha dit. Haurà vingut per veure el pare. I per veure-te tu? Doncs per mi que vingui. Rosa! Què vols? La mare et demanava. Home, ja va. La mare no es pot moure i la feina per fer. Els 15 dies de casat... Què crides? Sí, home, ni una miqueta per descansar. Per fer-nos companyia. Companyia al cafè si en sobra massa. Per qui ho dius? Per tothom! Mira, ja t'ho diré clar. La meva dona s'ha casat amb un pobre que treballa. I la mare és al llit i ens bull la feina. I tant cafè i tant ràpid que l'estona no em fa profit. Perquè la Rosa és meva i ja no és de vosaltres. És a l'home qui t'he de seguir. Tu, Caterina, tu tens millor sort. Et cases amb un príncep, amb un que té diners i que em pot perdre. Podràs gastar criades que t'ajudin i podràs passejar i guarnir la mandra. Aquesta no! Som pescadors nosaltres i no som banyolents. Doncs no te'n desfacis, Sí, Rafael, exageres una mica. I què sabeu vos? Què m'has volgut ofendre? Mira, cadascú que estigui a casa seva. I la Rosa aquí dins tampoc no hi guanya res. Ai, mira, noi, deixa'm estar, Què et penses, que sóc un gos? Escolta, Rosa, tu ets massa criatura per comprendre això que et dic. Ets massa ben pensada. El cafè ben entès és casa teva. Era casa teva, suposem-ho. Però és que tu, Rosa, no tens res a veure amb el que hi ha al cafè i amb el que es conta a tot arreu. Què va per mi? Bé ho sembla. Collada, jo no tinc la culpa si tu i ella heu vingut al món per la mateixa porta. Però em tindria, si sent meva com ara ho és, jo consentís que anés de bracet amb una dona que fa parlar a tothom. Per favor. És que jo sóc franc! No sóc com aquests altres que davant teu et van de sucar muller i t'estiren la pell al teu darrere. Qui? No et facis parlar més i tu, segueix-me. O passa al davant, fes-t'ho com vulguis. I si no, que t'ho conti la Rufina. Jo no he dit res. Au, canta-li a la cara. A tant has arribat, Rufina. És tot el poble que me'l parla de mi. I ets tu. Però quin mal t'he fet jo? Però si això no és culpa meva. Rufí, digue-li alguna cosa. Què voleu, Què voleu entre tots? Que no m'hi casi? Que el banyolent se'n torni a França? Què voleu? Que en el poble passi per la mala dona que tothom hi té dret? Que fugi? Que el pare es quedi sol i aquestes portes es consumeixin de tristor i un dia es mori el cafè i es mori el pare? Què més voleu? I tu, Rufina, què en tens de treure tu i quin profit t'ha de fer tot el meu mal? És que s'apuja l'anxova si no puc respirar, si em manca l'aire, si s'ensorra el cafè de la Marina, tu i el Rufí bellugareu més grassos. Ah, però si jo sols dic allò que diuen. Rufí, defensa'm, que sóc la teva dona. Jo no hi tinc res. Va, passa. No vull que m'hi Passa. res, el que te puguis. Vines. No és culpa meva. I sí, mireu si és fresca, me germana. Com ja veu que la Rosa és agraïda. Sí. Veuràs, és que el seu home... És que el seu home... I jo què? Quina culpa en tinc jo si el seu home és un ximple i un imbècil? Però tu no te'n fas càrrec, Caterina. De tot me'n faig càrrec, entens? De tot. Dona, deixa'ls dir. Ara vindrà el teu pare i en raonaran. I les mentires que s'expliquen pel poble no interessen. Ell és un home de paraula i no recula. I et casaràs amb ell. Si no ets feliça, almenys respiraràs uns altres aires i tindràs casa teva i seràs lliure. I en aquest món tot és resignar-se. I tu d'això ja en saps, ja n'ets de valenta. I el teu noi? Ai, meu noi, no me'n parlis. Ja ha comprat el passatge per l'Amèrica, ha estat una setmana a Barcelona, va arribar una nit. I
Quan s'embarca? Dintre 12 dies. Ja és un home. Sí, noia. Jo també pateixo. Però encara que pateixi, no reculo. I passo. No em faig càrrec. Tranquil·la. I no t'entristeixis. No hi ha por, no hi ha por. Nen, gracieta, nen. Conservar-s'hi, Caterina. I tu, Luar, què hi dius? Jo, poques coses. Vols prendre res? Avui se m'ha acabat l'oli. Doncs et convido a un vermut. Si em convides. Saps que penso una cosa, Caterina? Que em dol que et casis amb aquesta escorpra, amb aquest banyolenc. Què vols fer-hi? Jo no sóc criatura i les dones hem de casar-nos. Mala guanyada. Per ell, pel dentat de la Rufina i pels que parlen malament de tu i que no et coneixen. I tu em coneixes molt. Més del que et penses. Tu no ets com les xicotes que es fan ara. Tu ets d'un teixit i d'un cor de més moneda, de més lluïment. Ai, Luar. Sí, no riguis. Jo els deixo dir que no saben de lletra. Tots calen curtet, nassos de congre, tous de moll i d'espina trencadissa. I jo els deixo dir. Però el Luar et guaita i et coneix, que no ets de les que corren. Les teves penes són per anar en un llibre i aquests perduts no veuen res. Quins homes! Tant tu com jo, Luar, som poqueta cosa. I tu somies qui sap què. Somio. No somio gens. Ho veus? Jo em faig l'arròs tot sol, si arròs en queda, i poso un dit de greix a la cassola si hi ha tall per bullir. Vull dir que, dones, ni la cua ni el fum, sol com un pagre. Però si quan jo calava i era jove hagués ensopegat amb una xicota així com tu, jo et dic que no amullava. Mira, i em veuries patró d'una tranyina, amb 3 vots i amb orneigs dels que no afluixen. Amb una xicota igual que tu. Imagina't! Sí, però no em vaig trobar les closques ni res que s'hi assemblés. Sí, ja pots riure, ja, el xerrai ja no pica la morena. Què és el Luar? Grumit de 3 setmanes, amb xerracs i un pedaç que Déu n'hi doni, torrat, com un escanyapits del negre. Però ets molt guanyada, Caterina, pel banyolenc i pels que en parlen. Què vols fer-hi, Luar? Si en aquest món has d'agafar-ho com t'ho donen. Jo els escoltava, saps? I t'escoltava tu. I aquells grinyols de la Rufina, que és gratada de veu i fa com les grosses. Els joves d'ara els pots ficar en un cove i com es moren ells, cap a l'aigua. Ui, un home per tu no trobaria ni des del Cap de Creus fins a Biarra. Avui això està ben escurat. Mira, tots ballen i de tant en tant s'escapen a Figueres. Però l'amor, què en saben ells? S'enfumen. I elles van pel seu braç. Quines unes! Elles no fan com tu, elles van per la colla, mosseguen el pop i encara criden. I jo... Sí, Luar, tota la raó. Però què hi vols fer-hi? Paciència. Deixa'm sols. I tu et diuen que a la llolla s'han vist tonyines. Va, au, de pressa. Però què passa? Surt de la fonda ara i hem de parlar jo i ell. Vol dir el teu nuvi. Sortiu per aquí, no sigui que el Que topis... passa alguna cosa? No passa res. Tot va com un sucre. Va, anem, Luar. Oh, que et descalcen. Ui, que són rentells. Ui, quines unes. Amunt,
Mossé Bernat, soc tot orelles. Dolçament, dolçament, Monsieur Libori. Jo vos vull mostrar el bijú. Què vos en sembla? Un anell de primera. Què la crido? Val molts sous aquest bijú, són pedres veritables. La pobra Miqueleta, la pobra Genoveva, la pobra Angelina, les meves germanes, sabeu? Varen comprar-lo per Pinyà. Pas bijú de pobres. Jo vos le portava, Monsieur Libori, ple de monur, amb el cor gras de joia. I pensava en la meva Caterina. I ara voleu que el geti dans les vagues perquè se'l mengin els requins? Oh, Déu, malerús de mi, la vostra garça no serà mai la dona d'aquest home que vos ha estat lleial. Però què vol dir tot això, Mossé Bernat? Què us passa? Pensi que s'ho parlat clarament i pensi també que vos heu estat, Monsieur Libori, un saligó i pas un honest home, i molt coquí en les vostres bavardatges. No m'insulteu, no hi passo. Els banyolencs són ben resats de llengua. Pas cap pèl per aquí i en raonem ben clar. Doncs expliqueu-vos. Som pas un vell garçon, som pas jove i no deman pas grans gentileses. Som comprensiu i sé que les minyones s'han de musar, i si són amusades que el bon Déu les perdoni. La Caterina té els seus amors i té la seva història, i jo passi per tot. Més, jo no passi per ser l'amusament de tot el poble i perquè el meu nom serveixi per fer blagues. Fins a l'hostal la fem de xambre i m'ha dit: vos sou lo banyolenc que us ensarronen, que us carreguen tonyina en vostre muscle, com si fos fresca, dient que és fresca, i l'ensalat als altres. I blagues com aquesta i coses contra vos, més que Libori, i sobre els vostres enganys, que si a un lliure li heu fet perdre la criatura, que si ha estat un goliar que la jaquida, que si heu pres lo banyolenc per un poara i jo no vull ser cucut abans de festa. Monsieur Libori, jo som un honest home, jo m'estimava molt la Caterina, però servir d'amusament m'embeta. Los banyolencs tenim honor. I els altres tenim molt més honor. Que què us pensàveu? Mossé Bernat us creia un punt més home. Vos feu cabals a les calúmnies del que es parla del cafè de la Marina i de la mala sang de tot el poble. La meva filla és una santa. És inútil que us escalféssiu, Monsieur Libori. Les coses les som pesat i les som vist, i no caminem pas per passera feble, sinó que caminem per terra bona. Sou un saló. I vos sou una marlussa. Que no deveu sentir les canyafrares? Torneu-se'n a Banyuls i que us escatin. O si no, a cops de rem. Cap violència, Monsieur Libori. Fora gros d'homatge que ens escalféssim per això. En el fons ha estat un afer que no ens ha sortit bé, la marxandisa no era del meu gust. Un altre dia veieu que ens entendrem amb la garnatxa. Monsieur le cafetier, pa de grimaces. La vostra mà? La meva mà? Qui no? Los banyolencs no ens fem la sang dolenta. Au revoir, cafetier. Que Déu vos empari. Però això no té nom. Tu, Caterina! S'han anat? Que no ho has vist? La clavallada ens ha romput l'artó i ha fuit tan fresca. I no ha portat l'anell? Prou que el portava! La tenda del gec ha dit guaita i ensuma'l i ha tornat a ficar-lo a la butxaca. Caterina, aquest món és un calvari. El banyolenc no es casa amb tu. No es casa? Ho dius amb aquest aire d'alegria. Ai, pare, si sapiguéssiu el pes que m'he tret de sobre. El banyolenc no es casa. Que ets boja, però ja ho saps per què no es casa? Ho penso. I aleshores? Aleshores, teniu raó, però paciència. Oh, paciència. Està dit. I jo no hi compto. Saps on arriben les xafarderies? Comprens el que faran aquestes bèsties? Comprens el que faran per ensorrar-me? Sembla que els senti a tots. Guaita i Libori, guaita quin vol de peix per sucamolla. Volien galipar amb esquera trampa i el banyolenc s'ha endut la i la fluixa. Això diran tantes coses. Però pare, si és contra mi. I jo no et soc pare. I aquest cafè, que potser no és un cés de vella, que no val res el cafè i tot aquest vidre. Doncs per què ha passat? No hem de patir les copes. Ai, Caterina! Ets beneita! Obre bé els ulls! A la desgràcia
Van parlar, però van tapar les boques, però amb el Banyolenc ha estat l'enveja. I ha sortit tot, no ha quedat ningú. I han sortit Cotlliure, i el que saben, i el que no saben, i tothom m'hi ha sucat. I la Rufina més que tothom. I has vist aquest sant home com li han escalfat el cap? Doncs ara, suposa't quan vegin que tu et quedes amb l'espelma i et fuig cap a Banyuls, negre, tinta com un calamarot, fent que l'enganya i que el cafè volien enganyar-lo, però el sentiràs. Veuràs si vull la barca, veuràs quins repicar-nes de l'encesa i quin gusdall per tot arreu. Que diguin! I el cafeter se'ls pot mirar amb decència quan amaguin el nas sota les cartes i se'n riguin de mi. Tinc pell pregada, però també tinc geni i no ho aguanto, perquè potser hi haurà una desgràcia i sang en el cafè i les carrabines i la guàrdia civil. Ui, el Llibori! Ui, pare, trobo que us ho preneu molt a la valenta. Hem de plegar, fugir, vendre el vidre, demanar caritat. Bé, correu massa. Sóc jo qui tinc d'anar-me'n. Escriurem a la tia i em darà feina i aquí us vindrà la Rosa i el seu marit. Oh, Caterina, deixa de dir bestieses, que no saps res de res. Però si sou vos, pare, que esteu atabalat. Jo me n'alegro d'això que ha passat. Jo estic contenta. Tindré motius per anar-me'n d'aquest poble i no veure mai més ni el Rufí, ni la Rufina, ni les cares que m'insulten. I seré lliure, pare, ben lliure. I viuré del treball. I no d'un home que em feia fàstic i era un sac de llardons. I jo què, sense tu? Tu, pare, tens la Rosa i tens aquestes copes i el cafè i us sentiu ben amo. Se'l veu el cafè de la Marina. I tu no tens cor, Caterina, no em comprens. Jo, pare. Sí, tu. Jo. Vés-te, Nadal, vés-te, bé, deixa'm sol. Ja està sol, pensant. Passen moltes coses per dins del cap. Sí, ja me'n vaig a la cuina. Que sabeu? A mi també m'hi passen, moltes coses pel cap. Una barca neta de veles, amb 3 pals, sense ningú al pont, que fuig ben lliure qui sap a on. Jo en tinc la culpa del que m'ha passat, ho tinc clar. Vos m'heu dit i tothom m'ho repetia. Però si en tinc la culpa, l'he pagada! I tant si l'he pagada! Us ho juro! Ja et dic que és un franquet, la meva mossa. Però potser aguanta més que jo. És tendre, però té la mirada decidida. I prou ja. El Banyolenc que passi. Bon vent de popa, que l'antena aguanta i el cafè és el cafè mal que rebenti. Amb qui estàveu parlant? El mossèn Rofes, que és qui se'n passa les garrofes. Ja has arribat d'Amèrica? Ui. No em gasteu aquesta boca. I porteu un pernot. Begudes cares, potser així afluixareu. I la moneda va aquí per endavant. Oh, ets tot un home. Doncs sí, senyor. Me'n vaig a Costa Rica. I amb què es menja? Amb els dits. I és bona terra. Deu a saber, però és molt lluny, i això ja em basta. I què hi faràs? Torrar-m'hi l'esquena com un lluert. Teniu unes preguntes? Però no hi porta res pensar. Home, portar-hi, esclar que sí. Veureu, la meva idea és posar-hi un cafè. Sí, hi ha molts negres i molts perduts i gent que veu i gasta. Un cafè? Què dius, sant home? Però no saps que això és una feina de mecs. Tireu, va a pobles, aquí potser que sí. Sí, tu, cafeter, te'n passaràs la canya i els parroquians no en tastaran ni gota. Tu, cafeter, has buscat una altra feina, no en saps. I això venia. A que vos m'ensenyéssiu com se pasta. Doneu-me el tovalló. El què? Doneu-me'l. Què vos sembla? Que fas molt mala fila. I ara, senyor Libori, una copeta? De què serà? De rom? D'anís? Ets un ximple. Seieu, home, seieu i contesteu-me, que pago jo. Mira, si ho pagues, el rom és aquí dalt, no t'equivoquis. Ui, però que vesses tot. No en saps, no serveixes. És la prova, tinc les mans com balbes i em tremola el pols. Noi, fes-me cas. Busca't una altra feina a les Amèriques, i això deixa-ho per a mi.
us dona per gaire? En aquest temps de la misèria dona per una llesca i una anxova. Durant la guerra, aleshores sí, però ara si els pescaires, tu ho saps igual, el cafè sols a les festes i pagar mai. Si hi ha un vol de tonyines, o es pesquen sorells, o si per baremes es fa un sou de més, uns se'n recorden i el cafeter fa gras. Jo preguntava, perquè pel temps que torni de l'Amèrica, com que aleshores ja sabreu ofici, i un vol dur els ossos a colgar al poble. Si he fet 4 diners, jo podria comprar-lo, aquest cafè. Quan tu tornis de les Amèriques, jo ja m'hauré consumit al cementiri. Això si tornes, allà dalt no et pelen, perquè amb el que ets de pipaire i de tronera hauràs de fer 100 ulls perquè no et ratllin. I què amb el banyolenc? Què? Tu també xiules? Deixa-me-la dormir, la meva mossa. Aquest cafè m'agrada. Mai l'havia mirat així. Sembles un ninja, però què tens amb el cafè? Quan torni farem tractes. Dona'm el tovalló. És aquí? De la cadira es veuen les antenes de les barques. I a l'esquena fan goig, tantes ampolles. Sembles torrat. Oh, la Caterina! Què dius? Res, no deia res. Feia els meus comptes. Jugava així amb els pensaments. Libori, vos us feu vell. Esteu cosits de feina i les mans no hi arriben. Sí, ja hi ha puntes, ja és això. I la vostra noia? És a dins. Escolteu bé, Libori. No creieu que aquest món no té cap gràcia si en el moment que et ve una bogeria al pensament t'espanta, recules i no la fas? Minyó, no et sé comprendre. Ja em comprendran la vostra noia. Deixeu-m'hi sol, tinc d'acomiadar-me i no vull nassos al voltant. Quin dento, ara tot manes a mi. Us ho prego. Si ho dius així, però no me la mereixis. Si necessites res, som dins la cuina. La mare m'han dit que t'embarques. El passatge és aquí, veus? És l'Amèrica. Un bitllet d'emigrant no val gran cosa, però vol dir unes llunes desinflades sobre el mar gran, la manta a la coberta, els dits en unes cordes de guitarra, les cançons dels italians, que riuen bruts i estivats dins del celler de pro. I després vol dir molt. Potser fortuna, pala de fogoner, la trista màrfaga a l'hospital, o 4 dits de negre, blanques de llum, que xiscla mentre es peta un sol de foc damunt de la camisa. I un camp de cafè, verd. I una taverna amb la pòrria del món. Al capdavall, potser vol dir una dona. O moltes dones, qui sap. Fa gràcia que un bitllet d'emigrant tan curt de lletra pugui dir això. No trobes, Caterina? I veus? Què fas? Aquella bogeria. Clau! Allò que el cafeter no sap comprendre. I veus, Caterina, tot s'allunya. Les Amèriques, les llunes, la guitarra, les cançons dels italians. Veus si era poca cosa el bitllet d'emigrant? Mira la cendra. Però què vol dir tot això? I tu, Caterina, no ho saps comprendre? Les Amèriques, lluny, molt lluny, tot això. I aquí fa sol, i es veuen les antenes, i la fusta de les proes amorrades, i els vidres del cafè. La teva galta, i els teus ulls de patí. No ho saps comprendre. I qui et penses que sóc jo? Que sóc un preto. Perquè em vaig barallar amb la mare. O perquè t'he dit el que t'he dit. Però escolta'm bé. Digue'm que sí d'un cop. I no m'enganyes? És de debò? Què passa, Claudi? I encara m'ho preguntes? No, espera. Jo primer he de parlar-te. Jo sóc misèria per tothom. Les llengües em pinten de verdet. Inclús el pare es vol vendre el cafè. Jo ja no compto. Però vull dir que si el teu cor se m'acostava i eres prop del meu, és que tota l'alegria d'aquest món i més que tot és aquest foc que sento.
sé que et respira. Però respon-me, això que fas amb mi, t'ha sortit de la sang? No és una bogeria, no és com jugar-t'ho tot a cara o creu, no és una caritat. Perquè això estic perduda, però sóc molt dona i tinc molt orgull. Comprens el que et vull dir? És que m'estimes, no és una caritat. Si tu t'haguessis casat amb el que fos, amb aquell breto o el marxant de Banyol, saps, Caterina? Jo et juro que no anava a les Amèriques. En pots estar ben segura que et seguia al cau i t'olorava a les finestres. I que et tingués al llit, fos el més home o el més valent, amb aquest tall li guindava el ventre i te m'enduia amb mi ben arrapada. Ben arrapada contra el pit. Ai, verge del remei, després gemega. Què espies tu, Rufina? Guaita, acosta't! Jo no he vist res. Acosta't! Com tremola. Escolta'm bé, la veus? No sóc pas cega. Doncs des d'avui serà la meva dona. La teva dona? Sí, senyor, i escolta'm bé. Si mai tornes a dir ni un gruix d'espina, o tornes a portar les dents corcades al nom d'aquesta dona, o xafardeges o calumnies, jo et sucaré la mar com una gossa de les que duen ràbia al cos. M'has sentit bé? Au, vés-te'n! Ja l'has comprès, aquest benell? Sí, pare. Allò que us deia del cafè, du pressa. Com s'entén? Que ella i jo serem els amos, que ens casem. Tu et cases amb la noia? Sí, pare. Sí, no us agrado. No us vinc de gust per gendre. Francament. Sí, Déu-n'hi-do, perquè hi ha el poble. Doncs vinga. Oh, estic molt fort, perquè aquí estàs boig. I tu què en penses? A mi, pare, a mi em sembla molt bé. Ah, doncs, fantàstic. I el viatge? És fum. Ara sols hi ha el viatge, del cafè a l'estació... Acaba d'explicar-m'ho la Rufina! Fill meu! Mare, què us pensàveu? Som així. Us fa pesa la nora. Caterina! Ai, totes les llàgrimes. Pescadors! Moreno, Tià, Baldiri, Gallaret, veniu! Que hi ha un que convida. Què passa? Quina li ha picat al Claudi? Hem de mullar l'anada de les Amèriques. Les Amèriques és lluny, tot això. Avui convido a tothom. I de passada us presento la meva dona. La Caterina? Nois, la Caterina? I el banyolet? Això és una burla. Ja estàs torrat. I tu què fas, Libori? Res de burles, és ben cert. I ara escolteu-me. Però, va de debò. Moreno, calla! Escolteu bé. Del Claudi no se'n riuen ni els capmarins ni res. Però d'aquesta no se'n riuen ni la toquen amb l'alè ni amb les paraules. Per això d'aquí endavant, si algú enraona del banyolet o parla de coll lliure del coll del diable, que es confessi. M'heu entès bé, companys? I ara la tria. Demaneu, que jo pago i jo serveixo. El tovalló, l'ampolla. Va, què es vol prendre? Anís, conyac, vermut... No t'entretinguis? Sí, mira. Tu mateix. I tu què hi dius, Libori? Que el cafè és el cafè. I si s'estimen... Thank you.
Vinyes que diré